Tenim el punt 3, que és donar compte del decret d'alcaldia. Tenim la relació adjunta. Hi ha algun comentari a fer? Algun decret a comentar? Sí, però no, jo volia fer una pregunta, doncs que ara mateix no crec. Això, us volia preguntar sobre el número 61. Que és el decret que diu adquisició de terreny 24,91 metres quadrats, que finca propietat del senyor Amadeu Aigé. Si això és un tema pendent, de l'avançar la circunvalació del pont de la Caritat fins al Pal Massivi, tenim la resolució d'aquest terreny. Aquest terreny va ser un terreny especialment complex, perquè havia afectat per dos carrers, per l'ampliació dels dos carrers, una era la circunvalació i l'altra que era el dimarts fins al Salet. I això va quedar pendent el següent de formalitzar, que va ser un tema d'una compensació per fer la porta i la fórmula ha sigut via adquisició de terreny. Això és 28 metres quadrats. Sí, entenem que els 28 metres quadrats doncs els que corresponen al carrer que hi ha davant del moment de festa. Exacte. Algun més? Aquí el 59 es diu concessió de targeta d'aparcament individual per persones amb mobilitat reduïda o disminució, que crearem places de... No, això és la tassa de minusvàlid que té la Secretaria del Cap de Minusvalia, que és el dret a aparcar a les zones de les grans ciutats on hi ha aparcaments reservats per persones minusvàlides. no pensava que els riberanys. No, i ho acredita i per sort que encara tenim mancança de llocs de treball. Perfecte, gràcies. No n'hi ha cap més, passem al següent punt.